què va passar? Vaig estar, i és una de les parts importants del meu procés, és estar a Àfrica. I vaig estar 5 anys, quasi tot d'una. Encara de capellà. Sí. Però va ser curiós el fet de passar per Roma, trobar-nos amb el Pau VI i quedar impactats per aquella riquesa i després reimpactats a Àfrica. I vaig quedar convençut en el mes i pico de ser capellà que havia de complir el meu compromís, que eren 5 anys d'estar a Àfrica. Era un compromís que jo havia contret i jo no podia fallar. Però vaig quedar convençut de que no és el mateix pare, aquell pare que diuen de tots. Per tant, vaig veure un país pobre, un país amb moltes dificultats, i no era la qüestió espiritual la que resoldria les panxes buides, la pobresa i la fam. Per tant, va ser una reflexió d'un tipus profund, de dir jo m'adec a nivell social, i va ser un canvi d'hàbit, no d'objectiu. Me crea que com a capellà podia fer això, no me vaig trobar en la llibertat per servir realment a la causa a la qual jo crec que havia de servir. En el 73 vaig deixar, havia partit el 66 de cap a Àfrica, el 71 vaig estar a una parròquia a Verge de Lluc, concretament. Va madurar més el procés, precisament per ser una parròquia obrera, i vaig també entrar dins política i dins la social en aquell moment, i en el 73 em vaig secularitzar. Estic casat, la meva dona està tan compromesa més que jo i les meves filles també. I per tant, llavors segurament l'existència de Veïns Sense Fronteres, de l'organització a la qual pertany, té molt a veure amb l'experiència africana, sense cap dubte, i que per tant no va entrant dins. Jo tinc dues experiències profundes, jo diria. Una es va lluitar contra la dictadura i va estar dels darrers presos polítics, i per tant no estic empallit, sinó que és una part de la meva història que fa que jo sigui que som i no sigui un altre, i es va estar capellà i va fer un procés de cap a una possibilitat de transformar la societat en la mesura de les meves possibilitats des d'un altre angle. I supos que sempre és un cop fort, no?, per la família, l'entorn. Per la família, per jo no, perquè és un procés llarg i el madures, però la família, jo som d'un poble petit, de Casconcos concretament, i això fa que, bueno, va ser molt fort. Un escàndol, no? Perquè era dels primers, i els grans amics estaven empallits de ser amics. Per tant, seguien amics, però s'estimaven més que no m'havessin plegats. Jo diria que va ser per ventura el més dur, però vaig tenir una comprensió total de la família. Una cosa és que passassen pena i l'altra és que no estaven convençuts, perquè sempre aquesta relació amb la família va ser fortíssima i per tant varen apoyar totalment el suport a la meva decisió. I d'una decisió